Roser Amells, escriptora, que a més t'agrada el sexe, no? Penso que és la comunicació més intensa que podem tenir les persones. De fet, comunicar-te és transmetre-li un missatge a l'altre i en aquest cas li pots fins i tot ficar dins. Li pots ficar dins? El missatge. M'he perdut. Sí, a veure... Jo crec que avui dia qualsevol persona pot parlar de sexe molt millor que fa 30 anys, per exemple. El que passa és que, malgrat això, continuem sense parlar-ne gaire. Doncs bé, parlem. En el teu llibre M'agrada el sexe, d'entrada parles del sexe vainilla. Explica'm això. El sexe vainilla, per qui no ho sàpiga, és aquest sexe que és així com correcte, que no és per tirar coets, però que també és avorridot i costa reconèixer-ho. És el sexe rutinari, el sexe que tenen les parelles que porten molts anys, que habitualment n'hi ha un dels dos que no està gens content amb aquesta situació perquè és difícil i no es queixa, no s'atreveix a queixar-se. Ah, carai! Hem d'anar una miqueta en compte del que expressem quan expressem la nostra sexualitat, perquè potser estem demanant-li a l'altra persona que s'avorreixi, que no vulgui estar amb nosaltres o que marxi a buscar una altra persona. No, a vegades, una mica la conclusió és, a vegades ens preocupem més d'arreglar-nos per anar a la feina que d'arreglar-nos per la nostra parella o fer una cosa doncs, dedicant-li prou atenció. I això no pot ser. M'estàs dient que en el segle XXI encara a les parelles els hi costa parlar de sexe? No es parla de sexe o què? Gens. Hi ha d'haver molta complicitat i han de ser bons amics perquè la conversa funcioni bé, perquè si no et poden dir que ets una escalfabraguetes o una fresca o simplement tenir el malentès de que el que tu vols parlar no és important, que és una tècnica de flirteig. Les dones som etiquetades molt sovint. A les dones no sé, però a tu sí, no?, que t'etiqueten. I tant. Tu mira't a les meves xarxes socials, estic etiquetada per tots cantons. Tinc seguidors i seguidores que ja els hi va bé, que precisament volen aquest perfil i aquest discurs i aquesta conversa, però també hi ha molta gent que em diu però per què et fas fotos del cul al lavabo o per què... I jo dic, i per què no? Quin problema hi ha? No veig per què m'hauria de preocupar. No, això de fer-se fotos al cul a llocs públics no és habitual. Sí. Morbós sí, deu ser, no? Ara a l'hivern la veritat és que he parat una miqueta perquè amb el fred t'has de treure moltes coses i... Bé, ja saps que es faig a lavabos públics, sí. En tota la cosa aquesta de que em poden enxampar, de que pot sortir algú i trobar-me allà amb el mòbil fent-me la foto. El cul. I té la seva gràcia, i també perquè la geolocalitzo. I en la geolocalització, doncs a la Farga, al Corte Inglés, a botigues de moda, es troben que la gent va veient bolsos, sabates, un cul. Mira, és diferent. I m'agrada molt observar la sorpresa que produeix, perquè al cap i a la fi tampoc no és una cosa tan de l'altre món, No, un cul és un cul. Jo ho trobo fantàstic. Creus que totes les dones tenen la mateixa capacitat per entendre amor i sexe? Les dones tenim la mateixa capacitat d'una rambada d'aquestes salvatges i no estem per històries, o tenim moments que estem més sensibles. Té molt a veure amb el nostre ritme biològic, l'ovulació, les edats, tota una sèrie de coses, però és un altre prejudici. Quan una dona es vol desfermar, es desferma. Ah, sí? El que hem d'entendre és que no és pecat, no està malament voler un clau estupendo, ràpid i fins i tot salvatge, i que no tenim l'obligació de posar-hi aquesta càrrega emocional. Jo sempre explico, quan he fet xerrades sobretot a gent jove, a gent adolescent,
que l'important és que no idealitzin tant la primera vegada, perquè està claríssim, vull dir, hi ha molt poquetes probabilitats de que aquella persona primera en la que estaran sigui la persona de la seva vida, perquè tenen 16, 18 anys, i jo almenys els hi desitjo que tinguin unes quantes experiències més. I crec que això ho continuem fent al llarg de la nostra vida, molt les dones, per una pressió social de que sembla que has de tenir una parella estable i casar-te i tenir fills i totes aquestes històries, i això ens limita. A veure, Roser, si ens aclarim, per tu el sexe, sigui amb amor o sigui sexe, què és? És un joc. Llavors, jo crec que es pot jugar a tot si cada un dels dos accepta els papers. Mira, és com quan eren nens i jugàvem a indis i cowboys. Ah, carai. Doncs a vegades feies d'indi i a vegades feies de cowboy, però no paraves a pensar jo vull fer això o vull fer l'altre, si no, no jugo. I per jugar com s'ha de jugar, què hem de fer? El que hem de fer és primer averiguar què és el que volem, individualment. Jo abogo molt per la masturbació com a primer pas per una felicitat sexual plena. Ah, la masturbació va bé per una felicitat sexual plena. Va bé per tot i sobretot per tenir consciència de tu mateix. Si tu vols tenir parella, vols que l'altra persona t'aporti coses, es comuniqui amb tu i tot això, tu també has de saber com ets i què vols i què necessites. I no hi ha millor manera que anar una miqueta entrenadet de casa. I jo crec que la masturbació, en tots aquests tabús i tot això, és com que ens l'hem carregat. Fins i tot hi ha dones que en algun moment pensen que si la parella es continua masturbant quan ja tenen una relació estable, vol dir que és com una mena d'infidelitat, que no en té prou amb ella. I no, al contrari, si estimes a la teva parella, no t'agrada més que estigui relaxadet i content? Doncs sí, mira. Doncs això ens haurien d'aplicar de que no té res de dolent, de que cada un que faci el que vulgui. Això sí que m'agrada, que cadascú faci el que vulgui. I ara, per acabar ja, digue'm la més gran veritat sobre el sexe. La veritat és que ningú obliga a ningú a estar amb un altre. Ja no estem a l'edat mitjana.